Por aquí, mira qué bien. Però vull una altra Mira el Xavi Rivera, amb el Marc, allà prop, a la nova. Aquest és, que treu la foto. No, clar, que sí, la casa. Per què diràs? Aquest no és, no? El teu? Aquí al puesto, si vols veure. Bon dia a tothom, benvinguts a l'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya. Agraïm l'assistència d'autoritats, alcaldes, regidors, entitats i tot el públic que ens acompanya aquest matí per commemorar l'11 de setembre. Volem agrair també la col·laboració en l'organització de l'acte de la Coral L'Amistat, que a continuació ens interpretarà 3 peces musicals. La primera és Signum, del compositor Tilman Susato i harmonitzada per Jos van der Boer. A continuació, la coral ens oferirà la coneguda havanera La Barca Xica, amb música de Josep Maria Roglan i versió coral d'Esteve Costa. Després d'aquesta havanera, la coral L'Amistat oferirà una cançó popular catalana, l'Hereu Riera, harmonitzada per Alain Langré. Un fort aplaudiment. Cantare
Després d'aquesta brillant actuació de la Coral L'Amistat, a continuació demanem, si us plau, a les autoritats que s'apropin fins aquí per fer els parlaments. Endavant. A continuació, adreçarà unes paraules al senyor Pep Ripollès, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Premià de Mar. Molt bon dia a tothom i molt bona Diada Nacional de Catalunya. Benvolgudes premianenques, premianencs, regidors, regidores, alcalde. Avui ens apleguem per commemorar la Diada Nacional de Catalunya, un dia que ens recorda d'on venim, però sobretot cap a on volem anar com a poble. No és només una jornada de memòria, sinó també de reivindicació i de compromís amb la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra manera de viure en comunitat. Enguany, Premià de Mar fa un pas endavant i inaugurem un nou espai de commemoració de la nostra Diada aquí, a la Rambla 11 de setembre,
i un nou moviment del Memorial 1714 per preservar i difondre la memòria històrica del nostre país. No són només símbols, són un clam del poble que vol recordar d'on venim i reafirmar la nostra identitat i els nostres valors que són innegociables. Aquest espai vol esdevenir un punt de trobada, de reflexió i de record col·lectiu. I avui hem de dir en tota claredat que cal la defensa de la llengua i de la cultura catalana, que és una obligació col·lectiva. El català no és només un idioma, és la columna vertebral i el nervi de la nostra identitat. Parlar-ho és un acte de dignitat, de normalitat i de futur. Sense llengua no hi ha cohesió, sense llengua no hi ha igualtat, sense llengua no hi ha Catalunya. Per això hem de parlar, l'hem de defensar, l'hem de transmetre sense excuses, sense complexos i, sobretot, parlar-la sense vergonyes. Vivim temps difícils, en un món marcat per guerres, desigualtats, injustícies. Cada dia veiem pobles que pateixen, famílies que fugen, innocents que moren. No podem restar-ne indiferents. Catalunya ha estat i serà una terra d'acollida i de solidaritat, i des de Premià de Mar diem amb força que la dignitat humana i els drets fonamentals han d'estar per sobre dels interessos polítics i econòmics. Però també hem de ser conscients de les noves amenaces polítiques que posen en risc la convivència arreu del món. L'extrema dreta avança a Europa i també al nostre país, alimentant discursos d'odi, divisió i exclusió. Alhora, veiem com certs líders mundials concentren un poder desmesurat i juguen a sacsejar l'ordre internacional segons els seus interessos. Aquesta combinació d'extremismes i autoritarismes no només debilita la democràcia, sinó que genera encara més desequilibri, desigualtat i inestabilitat. No ens enganyem, aquestes forces són una amenaça directa contra la democràcia, contra la convivència i contra la pau. Davant d'això, la nostra resposta ha de ser ferma i clara. Més democràcia, més respecte, més unitat i més justícia social. La diversitat, la integració, la cordialitat, l'entesa, la comprensió ens fa més rics. La por i l'odi només ens empobreix com a societat. La política, també la municipal, no té sentit si serveix per millorar la vida de la ciutadania i fer-nos evolucionar com a poble. Sabem que al nostre municipi hi ha interessos diversos, visions diferents i sovint dificultats d'entesa. Però som un poble divers i multicultural i això és un actiu i ens enriqueix. Els equilibris no són fàcils i moltes vegades les decisions poden generar debats i incomprensió, però precisament això rau la responsabilitat d'un ajuntament, de prendre decisions pensant en el conjunt del poble i en el bé comú, més enllà de les pressions particulars o dels interessos individuals. Per això, des de Premià tenim clar que la millor manera d'honorar la nostra història és treballar cada dia perquè ningú es quedi enrere, perquè la llengua i la cultura siguin els motors de cohesió i perquè la justícia social i la pau siguin els pilars del nostre futur. Premianencs i premianenques, aquesta diada no és només un record, és un compromís col·lectiu. És la veu d'un poble que no renuncia a ser, que no vol callar, que no vol acceptar mai tornar enrere. Per això avui, més que mai, reafirmem la nostra identitat, la nostra història i el nostre futur. I seguirem treballant perquè la llibertat, la justícia i la solidaritat siguin els valors universals que defineixen cada dia aquesta nostra comunitat integradora i diversa. Visca Premià de Mar i visca Catalunya. Tot seguit, el consistori oferirà l'ofrena floral en aquest nou espai del Memorial de 1714.
Després de l'ofrena que ha fet l'Ajuntament de Premià de Mar, a continuació cantarem tots junts els Segadors, l'himne nacional de Catalunya, harmonitzat per Josep Viader. Gràcies a la Coral L'Amistat per la interpretació de l'himne nacional de Catalunya. Gràcies també a les autoritats de l'Ajuntament de Premià de Mar. Després d'escoltar l'himne nacional, a partir d'ara aquest espai del Memorial de 1714 sobre la participació dels grups polítics municipals per ordre de major a menor representació i posteriorment podran fer la seva ofrena les entitats del poble que ho desitgin, que també anirem cridant per ordre. Demanem, si us plau, que s'apropin primer els representants dels grups polítics. En primer lloc, intervindrà Oriol Buch per Estimem Premià Junts. Aquest 11 de setembre ens retrobem un any més per recordar i reivindicar la voluntat del poble de Catalunya. Des de la Joventut Nacionalista Premià i Junts Premià volem reafirmar avui el nostre compromís amb la memòria i el futur del nostre país. El primer deure que tenim és recordar i fer recordar. Recordar que som una nació i que no podem deixar enrere la identitat i els valors que ens defineixen. Recordar que la defensa de la llengua és un pilar fonamental per mantenir viu aquest esperit nacional i per cohesionar el país en la seva diversitat. Recordar que volem decidir democràticament un futur de llibertat que garanteixi benestar i prosperitat al conjunt de catalans i catalanes. També ens pertoca resistir. Hem superat moltes dificultats, no només ara, sinó durant més de 300 anys. Tots els intents de fer desaparèixer la nació catalana no han prosperat. Moltes persones han pagat un preu molt alt, però col·lectivament encara som aquí. I no ens hem deixat ni ens hem de deixar doblegar. Aquesta capacitat de resistir i de sobreviure també forma part de qui som com a poble. I aquesta força la mantindrem per seguir endavant. Mantenir viva la memòria i avançar amb coratge són imprescindibles per construir un futur d'esperança i de benestar. I per fer de Catalunya un país de drets, llibertats i de progrés per tota la seva gent. Per tots i cadascun dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, independentment del seu origen o de la seva situació. I per totes les persones que aixequen aquest país amb el seu esforç i treball. Ara més que mai, recordar i resistir per guanyar
l'11 de setembre i cada dia. Visca Catalunya lliure! No, la mala es que A continuació serà el torn dels socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, i farà el Parlament Rosa Maria Rodríguez. Bon dia a tothom. Avui ens trobem per celebrar la Diada Nacional de Catalunya, un dia que simbolitza la nostra història, la nostra cultura i el nostre compromís amb Premià de Mar i amb la societat catalana. Recordem que aquesta data commemora la caiguda de Barcelona de l'11 de setembre de 1714, un moment clau de la nostra història que marca la pèrdua de les institucions pròpies del país. La Diada és, per tant, una crida a la memòria, a la reflexió sobre la nostra identitat i a la voluntat de construir un futur basat en els valors de convivència, llibertat i participació. Catalunya és un país divers i plural, construït per persones de procedències diferents, amb històries de vides diverses, però units per una llengua, una cultura i uns símbols compartits que són fonament de cohesió i convivència. Defensem i defensarem sempre la nostra llengua i la nostra cultura perquè són essencials en la construcció d'una identitat compartida que ens enforteix com a societat. Un any després del canvi de majoria al Parlament i del nou govern socialista del president Illa al capdavant de la Generalitat, Catalunya comença a retrobar-se. La confluència entre la voluntat de la ciutadania i l'acció del govern que la representa ha fet possible deixar enrere el vertigen, la confrontació social, la paràlisi institucional i la desorientació col·lectiva per entrar en una nova etapa de normalització política, de diàleg i convivència, de projectes i de perspectives de futur. Es tracta d'una nova etapa de retrobament centrada a assolir els màxims acords possibles entre institucions, entre forces polítiques i, sobretot, amb els treballadors i les treballadores, les empreses, les entitats socials i la ciutadania. Són reptes propis del nostre entorn immediat que afecten l'arrel de la igualtat d'oportunitats i la qualitat de vida de cadascun de nosaltres, com ara l'accés a l'habitatge, la garantia de seguretat, l'eficiència en la mobilitat, i també reptes compartits en molts altres països, com el trencament geopolític i internacional, l'emergència climàtica, la revolució de la intel·ligència artificial, l'envelliment i les migracions, la concentració de la riquesa i, molt especialment, el progressiu qüestionament dels drets socials i polítics a escala mundial, en particular els drets de les dones. Avui reivindiquem una Catalunya forta, justa i solidària, que no deixi ningú enrere, una Catalunya que aposta per l'educació, la sanitat, la cultura i la innovació, una Catalunya que protegeix el medi ambient i que es projecta al món com a referent de convivència, progrés i llibertat. És moment de sumar esforços com a país, de treballar plegats per enfortir les nostres institucions i per garantir que cada ciutadà i ciutadana pugui desenvolupar el seu projecte de vida amb dignitat i oportunitats reals. Celebrem la nostra cultura, la nostra llengua i la nostra identitat amb orgull i amb la mirada posada en el futur.
Una Catalunya forta és una Catalunya que cuida les persones, que garanteix els drets socials, que protegeix el medi ambient i que aposta per l'educació i la innovació. Una Catalunya que es projecta com a referent de convivència, justícia i solidaritat. Davant d'aquest moment, doncs, és hora de sumar esforços com a país, d'impulsar aquest diàleg per continuar progressant i enfortir-nos per aprofitar les enormes possibilitats de Catalunya en un context global certament complex i ple de reptes importants. Treballar plegats i plegades és clau per apostar amb més ganes que mai per la convivència i de treballar plegats i plegades per fer possible un futur millor per a Catalunya. Bona diada. Visca Catalunya! Lliure! Visca Premià de Mar! Lliure! Després de l'ofrena dels socialistes de Catalunya, en representació d'Esquerra Republicana de Catalunya, cor municipal, intervindrà Núria Espuny. Bon dia. Avui, Diada Nacional de Catalunya, recordem la lluita i la dignitat d'un poble que, malgrat segles de resistència, no ha renunciat mai a ser lliure. És el dia que homenatgem tots aquells que ens han precedit i que amb esforç i sacrifici han mantingut viva la flama de la nostra llengua, de la nostra cultura i del nostre anhel de llibertat. Des de Premià de Mar, des dels nostres carrers, places i barris, volem reafirmar que la independència també es construeix des dels municipis. És en la feina diària, en el compromís en la nostra comunitat i en la defensa dels drets dels nostres veïns i veïnes on es fa realitat la idea de país. Perquè fer poble és fer país i és aquí on pren cos la nostra aspiració col·lectiva en cada gest de solidaritat, en cada lluita per la justícia i en cada pas endavant cap a una societat millor. Som una nació sense estat i per això entenem i compartim el patiment d'altres pobles que avui viuen la injustícia, l'opressió i la violència. La nostra és una causa universal, la llibertat i la dignitat dels pobles. Per això ens solidaritzem amb totes les nacions que resisteixen davant la crueltat i l'abús i amb els més de 100 milions de persones arreu del món que es veuen forçades a fugir de casa seva. Alcem la veu especialment davant la barbàrie que pateix el poble palestí i exigim que s'aturi immediatament la massacre. Aturem el genocidi a Gaza. Tampoc no podem restar impassibles davant les desigualtats que encara dominen el món, ni ignorar l'auge de l'extrema dreta que amenaça drets i llibertats, ni el domini de les grans potències que generen inestabilitat i injustícia. Igualment, no podem passar per alt els episodis de corrupció que han afectat l'estat espanyol, debilitant la democràcia i aprofundint les desigualtats. Tot això ens ofereix arguments més que suficients per reivindicar-nos com un estat propi i lliure, ja que el model actual de l'estat espanyol ni ens respecta ni respon al que volem per Catalunya. El nostre horitzó és clar i irrenunciable. Volem una Catalunya independent, lliure i sobirana. No pas com un somni abstracte, sinó com una eina per garantir la justícia social, per construir barris cohesionats, per protegir el medi ambient i per assegurar que la nostra llengua i cultura siguin vives i respectades. Volem un país on la democràcia sigui plena, on ningú quedi enrere i on la igualtat i la fraternitat
siguin els pilars de la convivència. En aquesta diada, des de Premià de Mar, reafirmem el nostre compromís amb el futur col·lectiu del nostre poble i de la nostra nació. Sabem que només amb la força de totes i tots, amb la constància i amb esperança, podrem fer possible una Catalunya lliure, justa i plena. Visca Premià de Mar, visca Catalunya lliure i visca dels Països Catalans. Bastant fàcil, Ah, vale. Més tontet, No partirem molt. Ets un nerd, Ets un nerd. Sí. No. De tant en tant. La gota, no podem. Sí. Després de l'ofrena floral d'Esquerra Republicana de Catalunya, a continuació serà el torn de la Crida Premianenca Alternativa Municipalista i farà al Parlament Maria Muñoz. Un any més, obrim foc a una diada nacional que ens ofereix memòria històrica, passat, present, pel catalanisme popular i democràtic. Des de Premià de Mar volem aportar una mirada, una aposta de signe municipalista cap a un país i cap a un món que no ens és aliè. Premià de Mar, la nostra comarca, Catalunya i els països catalans viuen als seus diversos nivells els impactes d'una crisi global que es manifesta en una greu davallada de valors i dels ideals democràtics, l'augment de l'emergència climàtica i un increment alarmant de les desigualtats socials. La manca de sobirania política fa més difícil fer front a l'estat de les coses des de les institucions. La lluita per la sobirania, que ha de ser un dret universal, també ha de ser la que es combat des de baix per assolir els objectius i espais de comunitat i de poder popular. Necessitem, més que mai, una organització col·lectiva de la societat que sigui un baluard per fer front a l'avenç del feixisme, vingui d'on vingui i sota qualsevol bandera. La història ens demostra que els moviments d'emancipació social i democràtica, com els de l'alliberament nacional, han reeixit en moments de coincidència entre organitzacions, sindicats, entitats i moviments socials. Més enllà de les institucions i de les disputes pel poder, convé teixir espais d'esperança, compartits socialment. Està en joc l'hegemonia política, cultural i social que ens permetrà assolir més cotes de sobirania i més poder popular. Avui assistim a una amenaça real per al moviment sobiranista. L'onada populista mundial, el neofeixisme i la barbàrie que impulsa aquest fenomen també tenen expressions al nostre país, que afegeixen als objectius d'aquesta croada la distorsió d'ideals i del sentit democràtic del sobiranisme republicà i independentista. Volem que aquesta diada sigui una nova ocasió per estendre una mirada crítica i compromesa, per articular molt millor el combat, per canviar de base el món i per respondre als reptes d'un present mancat de sobirania política i presidit per instàncies que ens aboquen a un desastre ecològic, social i humanitari. Aquesta diada també ha de ser la defensa de la llengua i la cultura pròpia dels països catalans, contra el genocidi cultural perpetrat per la coalició de PP i Vox a les Illes i al País Valencià, contra l'espanyolisme restaurador del govern actual de la Generalitat i, com no podia ser d'altra manera, a favor dels drets dels pobles oprimits, de totes les sobiranies, especialment per la pau, per la llibertat i total solidaritat amb Palestina.
La lluita per l'autodeterminació i la sobirania dels països catalans és també la lluita per la societat mundial alliberada de voltors, de l'imperialisme i del feixisme internacional. Des de Premià de Mar, amb la Mediterrània, la solidaritat al davant, visca l'11 de setembre i visca la unitat popular. I acabarem el torn dels partits polítics amb Enric Pons, que intervindrà en nom de Premià en Comú Podem. Benvolgudes veïnes i benvolguts veïns. Avui, 11 de setembre, ens retrobem per commemorar la Diada Nacional de Catalunya. És un dia de memòria i de reivindicació, però també d'esperança i de compromís amb el futur. La història de Catalunya és la d'un poble que mai no ha renunciat a defensar la llibertat, la justícia i la democràcia, però també és la història de la diversitat i de la convivència, de persones vingudes d'arreu que amb esforç i solidaritat han fet créixer el nostre país. Catalunya és i ha de continuar sent un poble on ningú no quedi enrere. Vivim temps complexos. Les desigualtats socials i l'emergència climàtica amenacen la cohesió de la nostra societat, mentre la crisi de l'habitatge colpeja amb força les famílies treballadores i la precarietat laboral, tot i les millores dels darrers anys, dificulta als joves construir un projecte de vida digne. A tot això s'hi suma la polarització política i els discursos d'odi, que pretenen dividir-nos i enfrontar-nos. Davant d'aquest panorama, la nostra resposta no pot ser la resignació. Ha de ser més democràcia, més drets socials, més feminisme, més ecologisme i més solidaritat. Estimem Catalunya. I per defensar una Catalunya de tots, nosaltres entenem que cal concretar-ho aquí, a Premià de Mar. Per nosaltres ho tenim clar. Estimar Catalunya, estimar els catalans, vol dir defensar l'escola pública. Vol dir garantir a cada nadó una plaça d'escola bressol pública. Vol dir tenir places, bancs i fons que funcionin i estiguin en condicions. Vol dir carrers nets i un mobiliari urbà digne. Vol dir defensar el bon funcionament del nostre CAT. Fer país comença a casa nostra, als nostres barris i carrers. Estimar Catalunya també vol dir defensar la nostra cultura i la nostra llengua. El català és l'eina que ens permet entendre'ns, explicar-nos i compartir la vida quotidiana. És patrimoni col·lectiu i alhora futur, i cal garantir-ne l'ús i el prestigi en tots els àmbits, des de l'escola fins a les institucions i l'espai públic. Des del nostre grup municipal Premià en Comú Podem defensem una Catalunya que avanci amb valentia, que lideri la transició ecològica, que garanteixi el dret a l'habitatge, que aposti per l'educació i la sanitat pública i que treballi per la pau i la convivència. Una Catalunya republicana i feminista, que continuï lluitant pel dret a decidir quin model d'estat vol i que alhora sigui solidària. Parlem de solidaritat, perquè ser solidaris vol dir no mirar només cap endins, vol dir aixecar la veu davant de qualsevol vulneració de drets humans. I avui, amb fermesa, exprenem la nostra solidaritat amb el poble palestí i denunciem el genocidi que pateix. Alhora, exigim l'aturada de les hostilitats i solució negociada a la guerra d'Ucraïna, perquè la pau i la justícia no poden ser mai selectives. Defensar la llibertat dels pobles, aquí i arreu, és inseparable. Aquest 11 de setembre afirmem amb força que volem un futur compartit, més just i més digne per tothom, perquè estimar Catalunya vol dir estimar la seva gent, la seva cultura i la seva llengua, sense exclusions, amb la mà estesa i amb la voluntat de construir junts. Visca Premià de Mar i visca Catalunya. Moltes gràcies.
Després dels parlaments de les autoritats i dels grups polítics, ara aquest espai sobre la ciutadania. A continuació anirem cridant les diferents entitats que volen fer la seva ofrena floral en aquest nou espai, el Memorial de 1714, que avui ha quedat oficialment inaugurat. Comencem amb l'associació promotora Cohabitatge Maresme. En nom d'aquesta associació ens adreçarà unes paraules en Salvador Ordóñez. No sé si hi ha representació d'aquesta associació, l'associació promotora Cohabitatge Maresme. Passarem a la següent per si arriben més tard. La següent entitat que pot fer l'ofrena és Premià per la Independència i intervindrà Sílvia Bertran. Ara sí. Perdó, Uf. Ràpid. Cada 11 de setembre, centenars de milers de persones sortim al carrer perquè no acceptem ser una colònia, perquè és humiliant i indigne continuar encadenats a un estat que ens odia, ens espolia i ens vol desapareguts com a poble. I aquest 11 de setembre, més que mai, tenim més motius, més raons i més urgència que mai per lluitar per la independència i per fer efectiva la República Catalana. I avui tenim encara més motius que mai per defensar-nos en combatre la desnacionalització provocada per un estat espanyol que des de sempre ha atacat la nostra cultura i la nostra llengua, en un desig inusitat d'assimilar-nos i acabar amb la nostra identitat com a poble. L'estat espanyol ha construït una maquinària legal, mediàtica i judicial per esborrar-nos com a nació. Ara no ho fan amb bales, ho fan amb lleis, sentències, informes i una catalanofòbia impune. Per garantir també el futur de la nostra llengua, sotmesa a una minorització creixent, ahir mateix un atac, novament, resultat d'una asfíxia premeditada. El català és marginat a les aules, ignorat als mitjans i expulsat de les xarxes socials i del món digital, perquè al segle XXI només sobreviuran les nacions i llengües que tinguin un estat que les defensi. Per lluitar contra l'espoli fiscal de més de 22.000 milions d'euros anuals. Aquest espoli gegantí és la causa comuna de la crisi de l'habitatge, del caos a Rodalies, de la degradació de l'ensenyament i la sanitat pública, de les ajudes a la independència, i més, i més, i més. Amb aquests diners podríem tenir un sistema públic de salut exemplar, un parc d'habitatge social com els dels països avançats, una xarxa ferroviària moderna i escoles en condicions dignes. Però no, tenim urgències col·lapsades, mestres desbordades, milers de famílies atrapades en lloguers impagables. Hem de fugir d'un estat de matriu franquista, colpista, que no respecta ni les seves pròpies lleis. Sotmet les nostres grans empreses, ens espia, ens apallissa, anorrea la nostra cultura, impossibilita la integració dels nouvinguts, utilitza la difamació per alterar els nostres resultats electorals i potencia la catalanofòbia. L'última mostra, el Tribunal Suprem espanyol, que prefereix destruir les pintures romàniques de Sixena abans que permetre que el museu romànic més important del món, el Almanac, les exposi amb dignitat. Ens volen humiliats, ens volen resignats, però no ho estem. L'independentisme és la força majoritària del país, però els dirigents polítics han desobeït el mandat popular. Han renunciat, han abaixat el cap i han escollit la via de la submissió en lloc de la confrontació democràtica. Han canviat la voluntat del poble per cadires, per sous, per quotes de poder, fins i tot acceptant pactes amb el 155. Així, des del 2018,
Tots els partits han alimentat una ruta de normalització estèril i enganyosa, basada en taules buides, promeses falses i pactes sense compliment real. Tanquen els ulls mentre continua la repressió, l'espoli i la catalanofòbia. L'amnistia és un frau, el català a Europa és fum i el traspàs de Rodalies una broma. I el finançament singular és una burla disfressada de concessió. La independència és urgent. Tenim més motius que mai per tornar al carrer i recuperar el fil de la lluita. La mobilització sostinguda, l'acció directa, no violenta i la desobediència civil són les eines legítimes i imprescindibles d'un poble que no vol ser esclau. Ja ho vam demostrar el 1 d'octubre, amb les escoles obertes i els cossos defensant les urnes, però no n'hi ha prou amb recordar-ho. Cal recuperar aquella força i multiplicar-la. Cal aturar desnonaments, ocupar infraestructures, bloquejar institucions que no ens representen, desobeir lleis injustes, defensar la llengua a les aules i al carrer i construir espais de sobirania des de baix. Tenim més motius que mai per organitzar-nos de forma valenta i decidida, perquè no hi haurà independència sense confrontació i perquè només un poble mobilitzat, alçat i desobedient pot forçar a l'Estat a agenollar-se davant la voluntat col·lectiva. Tenim més motius que mai per tornar a la lluita, per sortir en massa a ocupar les institucions, per impulsar la desobediència civil organitzada, per aconseguir la ruptura política, institucional i social amb Espanya. Tenim més motius que mai per preparar un nou empat, més fort, més valent i més definitiu que el 2017. La independència no és una opció, és una necessitat i és urgent. Tenim més motius que mai per teixir una estratègia independentista enfront de l'estat espanyol. Tenim més motius que mai per recuperar una majoria independentista al Parlament determinada a fer efectiva la independència. Tenim més motius que mai per reprendre la marxa guanyadora de les mobilitzacions de masses i de la desobediència civil. Tenim més motius que mai per sortir al carrer a conquerir i defensar la independència, que és on es defensa. Visca Catalunya lliure! A continuació poden fer l'ofrena floral els representants d'Òmnium Cultural. Seguirem amb les ofrenes d'aquesta Diada Nacional de Catalunya amb la plataforma intercultural Premià de Mar. En representació d'aquesta entitat ens adreçarà unes paraules Angélica Carvajal. Bon dia a tothom. Per a la plataforma intercultural de Premià de Mar, a la qual represento, és un autèntic plaer participar en la Diada Catalana. La plataforma intercultural és una entitat composta por 6 asociaciones de inmigrantes, gambianos, senegalesos, uruguayanos, latinoamericanos y argentinos,
i veïns d'aproximadament 20 nacionalitats dels 5 continents. I participem activament en la vida comunitària del poble gràcies al suport del Departament de Cultura del nostre Ajuntament. És per això que podem afirmar que Catalunya és terra d'acollida. Les motivacions per a migrar són variades i s'entrellacen entre elles. En algunes ocasions més dures, com les persecucions per ideologies, identitat de gènere, extorsions de grups violents o fugir de les guerres. Deixar enrere una vida no és fàcil i iniciar una nova a vegades tampoc ho és. Estem convençuts que qualsevol tipus de violències, ja sigui de l'Estat, dels grups polítics, de grups armats, no és la solució per a les diferències. Els drets humans són de totes les persones i totes i tots tenim dret a viure en pau. Moltes gràcies. Visca Premià de Mar, visca Catalunya. I ara, si ho permeteix, volem donar un agraïment al treball i suport d'Edith Mise, cap de Cultura, i també de Bàrbara, que sempre tenim paraules de suport per a les activitats interculturals que hem propost. La següent entitat que pot acostar-se a fer l'ofrena és la Plataforma per la Llengua i el Parlament serà de Lídia Gombau. Bon dia. En aquesta nova Diada Nacional de Catalunya és més indispensable que mai rebel·lar-nos contra les dades que albiren un futur desesperançador amb la situació de la llengua catalana. Per què? Perquè tenim motius per pensar que el català pot millorar la seva salut. Per fer-ho, tots hi hem de posar el nostre granet de sorra. Plataforma per la Llengua van ser la primera organització que van alterar sense embut sobre l'emergència lingüística i lluitem des de fa temps per revertir-la. Som a temps d'aconseguir-ho, però hem de persistir i només ho podem fer si ens impliquem decididament totes que estimem la llengua. Cada dia que passa creix la consciència dels ciutadans sobre els nostres drets lingüístics i la necessitat de fer-los respectar. És imprescindible que siguin assertius i combatius. No ens deixarem trepitjar. Cal que defensem el nostre dret a fer servir sempre la nostra llengua. Hem d'exigir al govern de la Generalitat que no claudiqui, que defensi la immersió lingüística malgrat les amenaces de sentències que volen empetitir el model educatiu.
cal que vetlli perquè tots els estudiants surtin de l'educació obligatòria amb un bon nivell de català. Per això cal actualitzar el model lingüístic del sistema educatiu i corregir la deficient d'aplicació que s'ha fet des de 10 anys. I també hem d'exigir al govern de Salvador Illa que ens garanteixi l'accés al coneixement de la llengua al nouvingut i en continuï ampliant les places per aprendre-la. L'aprenentatge del català i l'escola i els centres per adults són fonamentals per a la solució, per a millorar la situació de la llengua. No passa només per aquí. El gran repte és revertir la davallada de l'ús del català als carrers dels pobles i ciutats, als comerços, a la feina, als patis de les escoles, als espais de lleure juvenil, als centres sanitaris i als jutjats. Què cal fer? Crear més espais de socialització en català, generar més continguts i referents en català i apel·lar a les institucions perquè prenguin un compromís real amb la llengua. No volem només pedagogia i bones paraules, calen fets i fer complir la normativa vigent. I a més, hem de continuar lluitant per ampliar el prestigi del català. Cal continuar exigint a l'estat espanyol l'oficialitat del català a la Unió Europea, sense oblidar, d'altra banda, que l'estat espanyol és un estat que, com sempre ha fet, fa mans i mànigues per impulsar el castellà a través de moltes lleis, dia sí dia també, i de minoritzar el català en tots els àmbits com pot fer valer el seu model lingüístic supermarxista. Mai renunciarem al nostre desig, que és també el nostre dret. Volem viure plenament en català. Mantinguem-nos ferms, diferents i defensem la llengua. Visca Catalunya i visca Catalunya lliure! Enfilem ja la recta final de les ofrenes, si la pluja ens ho permet. A continuació serà el torn de Jovent Republicà i intervindrà en representació de Jovent Republicà en Guillem Martín. Bona diada a tothom. Si avui plou és perquè Catalunya plora per tots els catalans que hi som aquí. Som Jovent Republicà qui defensem tots els joves d'aquest poble i d'aquest país. Ahir, amb la marxa de torxes, Premià de Mar va tornar a encendre la flama de la llibertat, defensant la nostra identitat, la resistència i la independència. Vam sortir al carrer per recordar d'on venim i per dir ben clar que som aquí, disposats a continuar lluitant pel nostre futur. Avui, 11 de setembre, celebrem la Diada Nacional de Catalunya, amb una convicció. La independència només la farem possible si som totes i tots. Perquè no és una cosa d'uns quants ni d'un moment concret, sinó d'un poble organitzat i compromès. Necessitem la força i l'acció de la joventut. Nosaltres som el motor del canvi, però també hem de saber escoltar i hem d'aprendre de la gent més gran, que és fonamental per l'experiència i la visió que aquesta proporciona als nostres objectius. Si volem tornar a créixer com a moviment independentista, hem de començar des d'aquí, des dels pobles, des de les ciutats petites. Hem de recuperar el sentiment de pertinença i fer-lo créixer i portar-lo a cada plaça i a cada carrer. Ara ja sabem quins són els nostres aprenentatges. Sabem que som capaços de mobilitzar-nos massivament. Sabem que podem defensar les urnes, com vam fer aquí mateix l'1 d'octubre del 2017. I sobretot, sabem que no hem de tenir por. Però per construir la república també hem de començar per estimar i transformar casa nostra, Premià de Mar. Hem de fer d'un Premià digne, amb habitatge assequible perquè els joves ens puguem emancipar, amb seguretat als carrers, amb oportunitats per estudiar i treballar sense haver de marxar, i amb el català com a llengua central de cohesió i d'acollida. Fem una gran crida als joves, perquè Jovent Republicà defensa i representa la joventut d'aquest poble. I som nosaltres
que hem de fer un homenatge a tots aquells que han lluitat per fer possible el nostre present i a la vegada apretar els polítics actuals perquè ells actuïn amb el cap i portin el jovent al cor. Polítics, regidors i alcalde, us deixem uns deures per ara en endavant. Penseu en l'ara, però sobretot, quan prengueu decisions, tingueu clar que aquestes afecten el nostre futur. Nosaltres som les que volem créixer i viure en un Premià de Mar més digne, just, solidari i sobirà. Només si defensem Premià amb la mateixa força que defensem Catalunya, podem fer créixer un moviment fort i transformador. Som la generació que no es resigna. Ens toca agafar el relleu, però aquesta lluita és nostra, però també és de tothom. Una lluita per les llibertats, pels drets i pel futur del nostre poble. Avui, des de Premià de Mar, diem que no defallirem, que seguirem al carrer i que continuarem lluitant fins a guanyar. Per una Catalunya independent. Visca Premià de Mar i visca Catalunya lliure! Continuem amb les ofrenes amb l'esplai parroquial de Premià de Mar. En representació de l'esplai ens adreçarà unes paraules a en Joel Navarrete. Bona diada a totes i tots. Som les monitores i monitors del Centre d'Esplai Parroquial de Premià de Mar i per qui no ens conegui citarem a Carles Capdevila. Som uns éssers estranys d'entre 18 i 25 anys que ens fem dir monitors d'esplai. Ens reconeixereu perquè pringuem totes les tardes de dissabte a la plaça de l'Ajuntament d'aquí del poble, muntant gincanes, perdem els caps de setmana, fent excursions i 10 dies de juliol anant de colònies. Tot sense cobrar res i amb una passió que no pot ser bona per la nostra salut. El català és la nostra llengua, un tresor que hem de cuidar i transmetre a les futures generacions. A l'esplai, el català és la nostra eina de comunicació, de joc, d'aprenentatge i d'expressió. És la llengua amb la qual cantem cançons, expliquem contes i, sobretot, fem cohesió de grup. No és només una qüestió de gramàtica, sinó de cultura, d'identitat. En un món on la gent cada vegada més es tanca en el seu propi cercle i no pensa en el veí que té al costat, l'educació en el lleure en català és més important que mai. A través del joc, l'exploració i la interacció, els infants aprenen a comunicar-se, a respectar la diversitat, a crear vincles fora de la seva zona de confort. La llengua és el vehicle d'aquesta connexió, un pont que ens uneix i ens fa sentir part d'una comunitat més gran. La Diada de Catalunya és també una oportunitat per recordar la importància de la nostra terra, de la seva natura. Des de la Costa Brava fins als Pirineus, a l'esplai dediquem molt de temps a conèixer i respectar aquest nostre entorn. Per això, un pilar fonamental del nostre esplai són les excursions. Ensenyem a ser respectuosos amb el medi ambient i a ser conscients de la importància de cuidar aquest. La natura no és només un teló de fons, sinó una part vital de la nostra identitat, el nostre paisatge. És per això que la cuidem, la respectem i aprenem a conèixer. Per tal d'estimar la natura, l'hem de conèixer i per conèixer aquesta estaria bé que els que prenen decisions pensin més en els esplais. Per exemple, amb una tarifa de transport públic adaptada a la realitat dels centres d'esplai, tal com reclamen els moviments i agrupacions de l'educació en el lleure. La Diada és un dia per reafirmar el nostre compromís amb els valors que defensem, el respecte, la solidaritat, la convivència i l'alegria de viure en comunitat. Des de l'esplai volem educar els infants perquè siguin persones crítiques, creatives i lliures, capaces de construir un futur millor, sempre des del respecte mutu i l'amor per la nostra terra. Visca el lleure, visca el català i visca Premià.
Continuem les ofrenes florals amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya amb l'Associació de Veïns Tarter Maresme. I acabem aquestes ofrenes florals amb el Casal d'Avis de Can Manent, entitat de l'any de Premià de Mar. Ens adreçarà unes paraules la seva presidenta, la Mari. Bon dia. El Casal d'Avis de Can Manent dona les gràcies a tot el poble, que estem molt contents d'aquest any. És meravellós. Gràcies a tots i visca Premià de Mar. I amb aquesta ofrena posem punt i final als actes oficials d'aquest 11 de setembre. Moltes gràcies per la vostra assistència i bona dia de tothom. Veieu que hi ha sardana!